Hola a tots, en aquest vídeo us explicaré com expressar un vector amb una base diferent a la cartesiana. Normalment, expressant les coordenades d'un vector amb el que es diuen les coordenades cartesianes, que és considerar l'eix horitzontal i l'eix vertical com a base dels vectors. Per exemple, si ens donessin un vector b 4, 3, vol dir que la component horitzontal és 4 i la vertical 3. Fins i tot, els físics empren uns vectors unitaris, i i j, per expressar aquest vector. B seria 4i més 3j. Aquests vectors defineixen la direcció i el sentit dels eixos. El vector i té components 1, 0 i el j 0, 1. I aquestes serien les bases de tots els altres vectors. Però es poden canviar aquestes bases, perquè des d'un punt de vista algebraic no hi ha motiu per emprar aquests eixos. Si tinguéssim un espai deformat en el que els eixos, en lloc de ser perpendiculars, formessin un altre angle i sempre treballéssim damunt aquest espai, ens seria més còmode emprar les coordenades dels nostres eixos no perpendiculars. I per fer això, podem definir uns altres vectors. Podem emprar un vector A i un vector B com a base, i si et donen un altre vector, C, per exemple, pots treure les seves coordenades damunt la base AB. D'aquesta manera, pots expressar el vector com una combinació dels vectors A i B, com en el nostre primer exemple del vector B igual a 4i més 3j, era una combinació dels vectors i i j. Doncs en lloc d'emprar les cartesianes, ara empraràs les teves coordenades A i B, i això és el que anomenem com a canvi de base. Ara que ja sabem tota la teoria, farem un exercici de com fer un canvi de base. I diu així: donats els vectors A, menys 3, 1, B, 2, 5 i C, 0, menys 4, has de trobar les coordenades de C a la base formada per A i B. Podem veure que tots els vectors que ens dona l'enunciat estan establerts per les coordenades cartesianes, per aquella base, i nosaltres l'hem de canviar per la base que formen els vectors A i B i donar les coordenades de C en aquell cas. Per fer això, primer de tot dibuixaré els meus vectors, per fer-me una idea de com està tot pintat. Quan ja tinc la base, ja la veig, sé que aquesta serà la meva base AB. He de saber que he de trobar les coordenades de C damunt aquesta base. Per fer això, el vector C l'expressaré com la suma d'un nombre per A i un nombre per B. I això es diu expressar com una combinació lineal d'A i B. Sabem que C és igual a l'an de 1 per A més l'an de 2 per B. D'aquesta manera estem definint el vector C com amb les bases A i B. I la lambda ens permetrà trobar les seves coordenades damunt aquesta base. Per fer això, substituïm els valors dels vectors i els separam per components. Les primeres components amb les primeres components i les segones amb les segones. Així ens quedarà un sistema d'equacions que ara resoldrem i ja haurem trobat les components del vector C definides per la base AB. Així doncs ho separam i si multiplicam la segona equació per 3, ens queda que menys 2 igual a 17 per l'an de 2. D'aquí traiem que l'an de 2 és igual a menys 12 partit de 7. Substituïm l'an de 2 a
la nostra equació, la segona també, he triat jo, vosaltres podeu resoldre el sistema com vulgueu. I ens dona que lambda 1 és igual a menys 4 més 5 per 12 partit de 7. Això és igual a menys 68 més 60 partit de 7, que és igual a menys 8 partit de 7. Així que tenim que lambda 1, la primera component és menys 8 partit de 7 i lambda 2, menys 12 partit de 7. Així que sabem que les components de C definits per la base AB seran menys 8 partit de 7, menys 12 partit de 7. Podem veure que efectivament si multiplicam lambda 1 per A ens dona aquest vector i si multiplicam lambda 2 per B ens dona aquest i sumats ens donen el vector C. I bé, això ha estat tot.